Als 60 anys d'història de l'Institut Llavaneres hem tingut 9 direccions, 6 homes i 3 dones. Primer, les direccions que van estar a l'Ajuntament van ser Jesús Espinal per 3 anys, Pedro Gómez per 2 anys i Josefina Abella per 6 anys a l'Ajuntament i 2 al nou institut construït a l'antic camp de futbol. Ja en l'antic institut, Fray Joaquín Maria de Llavaneres va continuar la direcció per 11 anys Mercè Colomé. Després va seguir dirigint Carmel Comerón per uns altres 11 anys, tot seguit per Lluís Mora, que el va dirigir pels darrers 4 anys. Ja en l'última i actual ubicació, l'institut va continuar per 11 anys amb Eduard Castaño. Després va ser Enrique Chicote per 5 anys i els darrers 5 anys va ser l'Eva Vila. Aquest curs 2024-2025 està finalitzant i ens volem acomiadar amb aquest quart capítol. I us volem dir que a tots 3 ens ha encantat gaudir d'aquesta experiència i que us desitgem un bon estiu.